una mica també la lògica de Terrassa, de sensibilitzar, de fer baixar, és la dena de la taula, la lluita 13, que és fer l'acció climàtica. Aquest, que de ser més honest, és el que tenim menys abans d'emergència i no en fer prou. Però bé, és qüestió d'anar fent aquesta reflexió. El tercer sector social, com qualsevol tipus d'organitzacions, de generar o d'enforquir dinàmiques com l'Albert i com la xarxa Terrassa Educa, que ja són una aliança, que són una forma. Clar que hi ha interessos que són tan forts que és molt difícil ser realista i pensar que el multilateral en si, les Nacions Unides, no tenen la força que tenien per la dreta, els autoritarismes. També està afectant, està afectant climàtic, ho estem veient molt aquí a Catalunya, el tema de la sequera. La sensació és que més ingenioses a nivell col·lectiu hem de trobar formes de, dintre de tota aquesta marabunta de dinàmica, jo sempre he cregut i crec que tot ho sabia bastant, no? Ha de ser la llavor de que aquests ODS acabin com... Llavors, aquesta és una mica la lectura, que no és ben bé com a la taula del tercer sector el que hem estat dient a nivell narratiu.